Parlen del català i el seu futur. Les xarxes, els cantants, els futbolistes, les sèries... Queda molt camí per fer. Però a nosaltres ningú no ens pararà, perquè som uns mestres i unes mestres del català. Fem classe de mates i de ciència en català. Quan fan tombarelles i a l'hora de dinar. A l'aula, als passadissos... A l'esbarjo, al menjador. Som un referent del català a qualsevol lloc. Tu parles samazic. Tu ucraïnès. Tu italià. Les llengües són molt bones per entendre'ns i escoltar. Aquí tenim la de Rodoreda. El català és de tots. També és la de Rosalia quan diu t'estimo molt fort. Som uns mestres. Vol dir que ho sabem fer. Som unes mestres. Parlem en català. Som uns mestres. Tothom el pot parlar. Som mestres del català. Sona la campana i arriba l'hora del descans. Uns escolten el Dildami, altres mengen entrepans. L'Anna la passa l'Ibrahim i marca un gol. Tu no saps el que se sent quan criden Som campions! Projectes artístics amb la llengua de Miró. A banda d'inspirar-nos, ens ha de fer passar a l'acció. Fem vídeos. Fem curs. Fem ràdio. Fem cançons. I tot seguit fem play perquè arribi a tot el món. Som més de 10 milions de parlants. Al carrer, a l'escola, a internet. Si tu comences el diàleg, veuràs que el català ens serveix. Una llengua comuna. A l'escola i l'institut pot fer de trampolí avui i en un futur. Tenim molt per parlar. I molt per viure. A l'escola, nosaltres som mestres del català. I tu, a fora, també ho pots ser. Generalitat de Catalunya, sempre endavant.